Bon dia, com estàs? Avui comencem una altra setmana. Si comencem una setmana, en quin dia estem? Clar, avui és dilluns, dia 18 de maig de 2020. I avui, en valencià, anem a estudiar els temps verbals. I tu diràs, i això què és? Normal, però bé, intentaré que així en la distància quede més o menys clar, perquè això és una cosa ja de majors. Però jo crec que tu ho podràs fer superbé. Mireu, primer de tot t'ensenyaré en què consisteix això. Els temps verbals. Tenim el passat, que són les coses que passaven abans, el present, que són les coses que passen ara, i el futur, que són les coses que passaran. Jo vos he posat ací unes fotos i ara vos les explique. El passat, que són les coses que passaven abans, jo he posat, per exemple, que abans podíem anar al col·le. En el present, hem de fer els deures des de casa, perquè no podem eixir, no podem anar al col·le. I en el futur, què vol dir? Coses que passaran dins de poc, dins d'uns dies, dins d'uns mesos. Us he posat esta foto que m'agrada molt, que vol dir que podrem anar a la platja i que estarem de vacances. Així és que tenim passat, coses que passaven abans, com per exemple que podíem anar al col·le. Present, coses que passen ara, com per exemple que hem de fer deures des de casa, perquè no podem anar al col·le. I futur, coses que passaran. Passarà dins de poc, estarem de vacances i podrem anar a la platja. Heu vist? Doncs bé, ara vos posaré la pàgina del llibre que anem a treballar. És la pàgina 182 i 183. Una centena, 8 desenes i 2 unitats. Una centena, 8 desenes i 3 unitats. Mireu, ací en el quadret, en el cercle este d'ací, blanc, ens diu les accions passen abans, en passat, ara, en present, o després, en futur, que és el que jo vos he explicat amb les meues fotos. Vosaltres també podeu pensar coses que fèieu en el passat, en el present i en el futur. Ja veureu que no és tan difícil. Mireu, l'activitat 1 ens diu relaciona i escriu oracions. Esta xiqueta es diu Aina i a Aina li agrada molt fer esport. En esta foto d'ací, la foto esta és d'Air i està jugant a tenis. Així és que heu de buscar on posa Air, Aina i on posa algo de tenis. Bueno, esta frase ja està feta. Solament vos queda escriure-la així ordenada. Aquí Aina està jugant a bitlles, que vol dir a los bolos, més o menys. Així és que això és el que està fent Aina avui. Heu de buscar per a formar la frase. I la última foto és de demà, del que passarà demà. I demà Aina a què està jugant? Doncs ho heu de buscar per a unir demà Aina a veure què està fent.
Si esport no cal que vos diga com es diu, veritat? Quan ja tingueu això relacionat, solament heu d'escriure ací les frases. Bé, en l'activitat número 2 ens diu observa el full del calendari i completa les oracions. Què passa? Que avui no és dijous 25 d'abril, però nosaltres hem de pensar com si avui fora dijous 25 d'abril, per a poder completar això correctament. Això ho practiquem nosaltres moltes vegades i ho practicàvem en el col·le. Si avui és dilluns, ahir quin dia era? I demà quin dia serà? Doncs així hem de fer el mateix. Mirem el full del calendari i ens diu avui és... I hem de posar ahí el dia de la setmana. 25 i el mes. Ahir va ser... Si avui és dijous, ahir va ser... Ho completem així. I el número del dia. I després ens queda saber demà serà... I quin dia serà? Sí? Jo crec que això ho hem practicat moltes vegades en el col·le i també vos ho pregunto jo per ací en el vídeo. Així és que penseu en els dies de la setmana i a completar. Molt bé. Després tenim l'activitat 3, que ens diu escriu abans, ara i després. Si no vos queda clar què vol dir cada paraula, ara vos l'explique. Abans significa antes. Ara significa ahora. I després significa después. Així és que mireu, este xiquet o xiqueta ha fet una manualitat. Una manualitat que es diuen uns zancos per a pujar damunt i caminar sent més alt. Ho vegeu? Doncs bé, hem d'ordenar el que passa abans, el que passa ara i el que passa després. Hem de posar les imatges per ordre. I en l'última activitat ens diu en equip, que clar, no pot ser en equip perquè no estem en el col·le i no podem fer equips. Ho feu vosaltres a soles. També vos pot ajudar la mamà o el papà o el germà o la germana. Raoneu sobre el que heu fet abans, el que feu ara i el que fareu després. Per exemple, jo vos poso així un exemple. Després vosaltres posareu el que més vos agrade. Mireu, este és el meu exemple. Pensar coses que passaven en el passat quan jo era un bebè. Què feia jo quan era un bebè? Doncs abans no podia caminar. O abans sols menjava puré. O abans no anava al col·le. Sí? Després tenim el present. El present són les coses que fem ara. Penseu vosaltres quines coses podeu fer ara. I en el futur són les coses que passaran. Quines coses podràs fer tu quan sigues major? Després de pensar totes aquestes coses, pots anar a l'activitat 4 i completar. Abans i coses que feies abans. Ara i coses que fas ara. I després i coses que faràs en el futur. Si lo de el bebè, el xiquet i el major per a pensar en passat, present i futur no et ve molt bé, també pots pensar en coses que feies abans de la quarantena, en la quarantena i coses que faràs quan s'acabi la quarantena i puguem eixir al carrer i jugar i estar amb els amics i tornar al col·le i tot això. Val?
Molt bé. Espere que més o menys hagi quedat clar com es fan aquestes activitats. Si no, no patiu, no passa res, perquè els temps verbals els estudiarem moltes vegades. Potser una altra setmana continuem en els temps verbals, a l'any que ve, a l'altre. No n'hi ha cap problema si no ha quedat clar del tot. El més important és que estigueu llegint molt i fent una bona lletra i pensant les coses que vos he dit. Val? Molt bé, xics i xiques. Una besadeta i fins després.